En total, 38 cardedeuencs són jutjats per fets que passen a Cardedeu. Tots, el primer que sempre dirà el testimoni és que són lo conoce personalmente y por ser de ideas izquierdistas. De seguida queda encasellat com a de l'altre bàndol. I llavors desgranaran si havia sigut regidor, si havia tingut alguna activitat política o si havia sigut membre del comitè. Aquests 38 estem parlant d'unes franges d'edat de 17 a 59 anys. 17 anys vol dir que al principi de la guerra és un noi que en té 14. Pel que fa a l'afiliació política, la majoria diuen que eren d'esquerres. Els represaliats, al final, el delicte se'ls imputa el delicte en funció del grau de proximitat a la rebel·lió. Hi ha gent acusada de rebel·lió, que aquests seran a pena de mort, i llavors els diferents graus són d'adhesió, d'auxilio, que és la majoria. D'auxilio la pena pot anar d'entre 20 a 12 anys. I els d'excitació, no, de 6 anys. I llavors també hi ha gent que finalment és alliberada. De pena de mort en tenim a Cardedeu n'hi ha 8, però un és permutat. Hi ha cardedeuencs que tenen doncs, la pena perpètua de 30 anys, n'hi ha 4. 4 més tindran la pena de 20 anys. Aquests 4 de la perpètua, per exemple, estaven al penal de Sant Miquel a València. Però sembla ser que llavors els acaben reduint la pena i a partir de l'any 43, entre el 43 i el 46, ja surten en llibertat.